I també ha hagut etapes difícils, no? Recordem la crisi del 2008, que per mi va ser una mica més tard. Això ja sabeu que va afectar igual a tots els sectors. Alguns anys més tard jo vaig patir aquesta crisi. Va haver un moment que vaig plantejar-me tancar. Si no vaig tancar va ser precisament perquè aquest grup del dijous ja tenia una entitat, ja tenia una solidesa, ja venia molt sovint i això em va fer replantejar i vaig seguir. Vaig aguantar i esperar. I va sortir. La crisi del Covid, una altra vegada el mateix, crisi econòmica. Pues el mateix, aguantar i esperar. En aquest cas, l'esperar va ser més fàcil perquè tenia davant el que està passant ara, no? Un recorregut més curt i sabia que podia arribar a una època que quedaven pocs anys i podia aguantar bé, no? Bueno, el resultat ha sigut aguantar dos embranzides fortes i la resta, pues, molt agraït a tots vosaltres perquè bueno, i además una altra cosa que és important. A l'hora de triar itineraris, a l'hora de preparar tot això, clar, jo, el més fàcil seria fer coses mediàtiques, buscar les rutes més conegudes, les més demandades, fer els cims més coneguts, i a mi això no em venia de gust, no m'agradava, no em motivava. I fer el que he fet, de poder fer coses que em motivaven, coses que no eren mediàtiques i que funcionés, és perquè he trobat a vosaltres que havíeu connexió amb aquest criteri, estàveu d'acord amb això i hem pogut funcionar. Si no, doncs jo hauria de fer o adaptar-me o fer altres coses o caure en fer les típiques excursions que la majoria de gent vol fer, no? I això m'ha permès fer, bueno, poder fer coses, no fer coses a contracor, sinó fer les coses que em semblaven adients i interessants. Bé, després, clar, avui tots nosaltres tenim molt present algunes persones que han passat per aquí i ja no estan, no? Josep Agut, Carlos. I bueno, volia recordar, perquè no només són ells, hi ha més persones. Si no sap greu... No. Sí. Ara m'hem recordat que vam anar a Benasque i no vam anar als Aigüellos, que és on va tothom. Al cap de dos anys hi vaig anar jo, perquè jo havia anat als Aigüellos. Bueno, ara diré els noms d'aquestes persones per ordre de abecedari. Carlos Pérez, Francesc Quintana, Joan Saumell, Josep Agut, Manoli Castro, Miguel Ángel Ibáñez, Nieves Vicente, Núria Portell, Pere Mumbrú, Sagrario Mendi Oroz i Toni Salas. Potser no coneixeu a uns quants. I de fet, clar, és molt possible que hi hagi altres perquè la gent que venia al principi ha perdut el contacte i hi ha gent que ja era gran al principi, no? Però bueno, tots aquests que he esmentat ara són gent que han tingut una relació, que han tingut gent coneguda que, bueno, que ens ha arribat aquesta informació perquè hi ha un contacte, bueno, s'ha volgut recordar. Bueno, i també volia parlar de que, bueno, hi ha una persona que tots coneixem, o la majoria coneixeu, des de fa molts anys, que està patint una malaltia greu, que avui no ha pogut vindre, i clar, estic parlant de Pedro Ledesma. Avui està Catalina amb nosaltres, i que segurament ens agradaria a tots poder coincidir amb ell, no? Bé, després, què més? Bueno, sí, també volia comentar que, clar, l'experiència de la pandèmia, tots vam viure que era estar confinats a casa i aquesta necessitat, tots nosaltres estem habituats a anar a la muntanya, a estar a l'aire lliure i va ser una experiència brutal, no? És a dir, no poder sortir de casa. Jo crec que aquesta experiència va servir a tots per adonar-nos que això que fem nosaltres no és precisament esport, no és oci, no és turisme de muntanya, és una necessitat vital. Anar a la muntanya és molt més que tot això, no?
i arran de pensar i donar voltes a aquesta història de la necessitat vital, he escrit unes línies. I a veure que... No és un discurs recomiat, eh? Cógeme en mi perfil. Encara que el títol sigui. Bueno, és igual. No sé si s'entera bé. Bueno, no fa gaire, buscant un article en una revista antiga, vaig trobar també una frase escrita per Voltaire. Un senyor francès del segle XVIII. La frase diu: el arte de la medicina consiste en entretener al paciente mientras la naturaleza cura la enfermedad. És una frase agosarada. Aparentment aquesta frase s'aliena al tema d'avui, però em sembla que al final trobarem el lligam. Voltaire li dona importància a la natura. De fet, nosaltres també som natura. Cada vegada que anem d'excursió busquem natura. Ens emocionen els rius, els salts d'aigua, sentint l'energia que hi ha a les carenes de les muntanyes, gaudint de les visions que s'ofereixen als cims. Quan passem per una collada sembla que creuem una mena de frontera. Ens sedueix el misteri del bosc. Però no tots són muntanyes. També ens agrada el color del mar a l'hivern i gaudir del sol, veure els colors de la tardor, sentir l'esclat de la primavera i també, per suposat, gaudir de la relació entre nosaltres. Quan sortim de les ciutats per anar d'excursió a la natura, no fent una escapada, fent un viatge a la realitat. De vegades no aprofitem aquesta oportunitat i arrosseguem amb nosaltres problemes i preocupacions. Sortosament, tard o d'hora, aflora la connexió amb l'entorn, perquè existeix l'intercanvi emocional amb la natura. I ara, tornant a la frase de Voltaire, penso que durant les excursions, quan parlo sobre vegetació, història, geografia, etc., el que estic fent és entretenir-vos mentre la natura fa la seva feina. Ha estat un plaer compartir amb vosaltres aquestes experiències. Un plaer també. Igualment.